Molt bé. Perfecte. Bon dia a totes i a tots. El meu nom és David Pradal, soci consultor de Sinergia Team and Training. És una consultora i un centre de formació, són dues coses, del grup Sinergia, del qual són dues empreses, Sinergia Team and Training i Qualifica, centre de formació, que portem 25 anys, més de 25 anys, treballant la formació, la selecció i molt acuradament amb els departaments de recursos humans, sobretot empreses de facility. En primer lloc, agrair, com és de rebut, a la Federació de Centres Especials de Treball i molt particularment amb en Jordi Pèlag i amb en Miquel Vidal, aquesta oportunitat de participar o d'obrir, d'encetar aquests cicles de webinar, d'aquestes xerrades sobre els processos de selecció i el mercat de treball. I agrair-los sobretot per ser el primer, perquè com que ets el primer no et poden comparar amb altres i aleshores sempre els demés poden, si els demés són millor, tu no surts tan mal parat, no? Agrair a CIES també d'aquesta col·laboració i aquesta intenta amb FECET per promoure-ho i, com no, a Barcelona Activa, a l'Ajuntament de Barcelona, per la sensibilitat a l'hora de promoure aquestes accions de difusió i de lliure accés per millorar el mercat de treball o, si més no, com comentava abans una companya, conèixer una miqueta noves visions del mercat de treball. En aquesta sessió començaré a fer una petita introducció, després llançarem un PowerPoint sobre el qual aniré explicant i anirem entrant i sortint i després, si us sembla, obrirem un torn de pregs i preguntes per si hi ha alguna experiència que voleu compartir, alguna pregunta. D'acord? Clar, les empreses de serveis, aquest famós sector que és el Facility Service, que com totes i tots coneixeu, venim del sector dels anys 90-2000, sector serveis, després es va caure el nom d'outsourcing, aquest famós nom que tot era outsourcing, es va posar de moda externalitzar. Era l'època que també naixien les empreses de treball temporal i estaven les empreses una miqueta amb aquesta voràgine, no? Entre què faig, outsourcing, ETT, cap on tiro. I després aquest outsourcing famós va recaure amb el famós Facility Service, que al final no és res més que una integració de serveis que les grans companyies, no dic noms, però us poden vindre a totes i a tots al cap, es pengen aquesta etiqueta. Vull dir, avui en dia ningú fa auxiliar de serveis, seguretat privada, neteja, jardineria, recepcionista, logística, de màrqueting, punto de venta, etc. Si no, tothom fa Facility Service, integra els serveis. Que és un dels sectors que, malgrat la pandèmia i malgrat els ERTO, segueixen contractant amb major o menor intensitat i que en funció del turisme i de les lleis noves, les normatives que surtin postpandèmia o amb mesures de relaxació, tindran un tir, sortiran com un coet amb més potència a l'hora de contractar. I a part, un dels sectors que, a més, ara mateix entrem en una campanya d'estiu i que per substitucions i per rotació sempre incentiven la contractació amb aquestes dates. Doncs començarem una miqueta amb explicar els models de selecció d'aquests sectors i el per què, sobretot, centrar en aquests valors que són el que realment les empreses de serveis cada cop més estan donant pes a l'hora de fer aquesta contractació. Doncs vaig a compartir un moment el PowerPoint i començarem per aquí. Es veu bé? Sí? Es veu, oi que sí? Correcte? Sí que es veu, sí. Sí? Perfecte, gràcies. Doncs el títol d'aquesta xerrada que fem avui és Empreses de serveis. A qui contracten? A qui contracten i, en tot cas, per què contracten unes persones o unes altres persones? Amb els diferents models de... David, disculpa'm. Digue'm. No veig el PowerPoint, veig la carpeta amb el llistat d'arxius, però no veig el PowerPoint. No? No.
Anem a veure. Ara sí? Ara sí. Ara sí, perfecte, d'acord. Perfecte. Quan nosaltres, amb les diferents empreses, en els diferents processos de selecció, demanen una sèrie de competències a nivell, diguéssim, base, a nivell de competències tècniques, per una banda, doncs, com totes i tots coneixeu, doncs demanen uns processos unes cribes per selecció per educació formal, el que seria aquell ensenyament reglat que nosaltres podem aportar en el lloc de treball. Una educació no formal que moltes vegades en sectors de mà d'obra intensiva i en sectors serveis que no demanen una qualificació molt concreta i exacta per desenvolupar aquest servei o que sigui obligatòria, doncs solen tindre aquest valor en el currículum, doncs aquesta experiència directa a l'hora de fer aquesta tasca en altres empreses o bé aquest aprenentatge vicari que hagin tingut per observació, estan imbuïts en processos d'operacions en el mateix sector. I cada cop més, i veurem el per què, les empreses de serveis estan valorant aquestes competències cognitives i socials que pugui tindre el candidat o la candidata, que són aquestes competències intra o interpersonals. A nivell de competències intrapersonals, doncs, aquestes capacitats de lideratge, d'autocontrol, de responsabilitat, etc., com anirem veient, i a nivell de competències interpersonals, aquesta capacitat d'adaptabilitat i d'interrelació i de cohesió amb els diferents grups i els equips, que, com veurem, per les empreses de serveis té un pes tan específic. Hem passat a nivell d'empreses dels diferents sectors i sobretot a nivell d'empreses de serveis per 3 processos molt marcats. Hem passat per més, però sobretot 3 processos bastant definits amb recursos humans. Un procés, el típic, l'antic, que era la selecció per experiència. Com seleccionava una persona? Què vol el reclutador? El reclutador vol garanties de que farà una bona selecció, que aquella persona s'adaptarà al lloc de treball i que des d'operacions o direcció no li posaran problemes. Per tant, veníem d'una selecció molt típica, molt sota cavall i rei, si em permeteu l'expressió, que era els anys d'experiència en el sector. Vostè quants anys d'experiència té en aquest sector demostrables. El valor o el pes específic de les empreses on havia treballat dintre del teixit empresarial i la categoria professional que havia assolit, entenent que aquella categoria professional es traduïa en una expertise que aquella persona havia adquirit. Això segueix tenint valor, segueix tenint pes i segueix sent moltes vegades, diguéssim, discriminatori en els diferents llocs de treball. És a dir, en certa forma, més que valors afegits, s'estan convertint de vegades en ítems sense els quals ja no s'accedeix a un lloc de treball. Que veurem que això amb el sector serveis està canviant i molt, i moltíssim, últimament. Vam passar a un model de seleccions per competències. Ostres, va haver un moment que recursos humans, els directors de personal i les directores de personal passaven a recursos humans, a persones, passaven de recursos humans a capital humà, és a dir, s'humanitzava molt més, es donava una visió molt més humanística a el que era el potencial dintre de les empreses. I aquí ja miraven el nivell acadèmic que fos acreditat, quines eren les competències de desenvolupament que tenien, quines eren les competències tècniques. Moltes persones que ocupaven càrrecs a recursos humans ja no venien del món financer, del món tècnic, sinó que la psicologia, els graus de relacions laborals, antics graduats socials, dret, fins i tot treball social, formaven part de recursos humans i donaven aquesta visió de competències molt diferent a el que en aquell moment s'havia donat. Entraven altres tipus de dimensions, entraven els tests de personalitat,
entrava les intel·ligències múltiples, la intel·ligència social, la intel·ligència emocional, etc. Era tot com un còctel, no? Que més enllà de certes modes començaven a calar fons dintre dels processos de selecció. I arribat un punt en què les empreses tenen una problemàtica especial respecte a absentisme, a marca d'identificació amb l'empresa, a rotació i, sobretot, amb un canvi de paradigma social que està havent, les noves generacions, la joventut té una visió de la feina molt diferent a la que teníem la meva generació o una generació anterior. Penseu que hem passat de que el treball es generi com a font d'identitat i que el treball sigui una miqueta al centre o l'eix vertebrador en el desenvolupament de la persona, a passar a ser una cosa creativa o de vegades un mitjà per obtindre un altre nivell de vida o un mitjà en el qual no centrem la nostra existència en la feina. Ha canviat tot molt, no? Els joves, fins i tot avui en dia, donat el tipus de feines que hi ha, l'estacionalitat i els projectes, que moltes feines són per projectes, doncs ja no identifiquen tant la seva identitat amb les empreses. Doncs aquí sí que és veritat que hem començat a introduir, i cada cop té molt més pes a les empreses i sobretot a les de serveis, la selecció per valors. Aquests valors personals que tenim en les diferents esferes de la nostra vida i que capilaritzen i que han d'alinear-se amb els valors de la feina, aquests valors socials que tenim enfront tant com a responsabilitat social, visió de la igualtat de gènere i d'oportunitats, eliminació de qualsevol tipus de biaixos en quant a diferents ètnies i cultures, i aquests valors empresarials com a fonament de responsabilitat de la feina. Doncs aquests valors són els que cada cop més s'estan introduint i estan tenint pes definitori a l'hora de fer una selecció de personal o d'aquell currículum acabi tindre més pes que un altre, malgrat que potser la seva competència tècnica no sigui essencial. Perquè potser no busquem tant una competència tècnica, sinó com uns valors humans. En definitiva, en moltes empreses, per resumir, moltes empreses del sector serveis, per què li donen aquest pes als valors? Perquè les competències tècniques, en primer lloc, es poden ensenyar, això està clar. És a dir, a no ser que per desenvolupar una feina necessitis sí o sí, a nivell normatiu, una habilitació, moltes vegades són les pròpies empreses les que volen, dintre els seus processos d'operacions, formar el personal. Com han de desenvolupar la feina, com han de tindre una relació amb el client, quina és la cultura de l'empresa, quins són els seus valors, quin és l'ordre jeràrquic, quina és l'operativa, en definitiva, què els fa com aquella empresa diferenciadors dels altres. L'efectivitat es genera a través de l'experiència, està clar, això és purament un ensaig-error. Quan més experiència tinc, més aprenc dels meus errors, tinc la capacitat d'aprendre'ls i de tindre'ls sempre en aquest backup pendent. Però els valors són allò que permaneix, que es poden arribar a adquirir amb el temps, molt lentament, però que solen vindre amb nosaltres ja quan entrem en una empresa, i això és el que vol detectar els departaments de recursos humans. Les empreses volen tindre treballadores i treballadors en el qual, sobretot les empreses de serveis, els seus clients, el seu tercer que moltes vegades no és present la imatge corporativa de l'empresa, sinó a vegades, imagineu-vos, poseu-vos el cas d'un gran edifici d'oficines que té 2 serveis de consergeria i l'empresa X és l'empresa que està prestant aquest servei. Pel client, per la patrimonial que gestiona i que explota aquest gran edifici d'oficines, les persones que estan prestant el servei de consergeria són la imatge de l'empresa.
tot el valor de l'empresa, tota la publicitat, tots els anys d'experiència que pugui tindre, tota la RSE, la ISO 9001, la 14.000, la 8.000, tot el que tingui es centra en l'actitud d'aquelles dues persones, que en aquell moment, en la prestació del seu servei diari, amb l'educació que puguin tindre, amb els valors, amb la forma de comportar-se, amb la responsabilitat, etc., són la imatge de l'empresa. I que aquesta persona pugui donar una bona imatge i pugui transmetre aquests valors, moltes vegades és definitori per continuar i cada cop més prestant un servei més enllà del preu i més enllà de la fidelització de l'empresa i d'un acord de nivell de servei que moltes vegades, malgrat no sigui una licitació, és renovable cada 2, 4 anys o cada any, fins i tot. Què permet la selecció per valors? La ràpida integració del candidat a l'empresa. És a dir, una persona que detectem o que detecti en un procés de selecció que els seus valors estan alineats amb l'empresa, ràpidament es pugui adaptar. La retenció del talent després d'aquest procés d'aprenentatge. És a dir, si jo em sento a gust a l'empresa i l'empresa entenc que manté un estàndard de nivell de mercat en quant a rangs salarials i beneficis socials, jo seré empresa. Si em permetiu el paral·lelisme i el civil, vestiré els colors amb orgull d'aquella empresa. M'identificaré i sobretot l'honestedat. Les empreses el que volen, i sobretot les empreses de serveis, és honestedat. Perquè si no veurem la problemàtica que tenen, per elles és dramàtica. Una empresa de serveis, si hem de fer una foto, és com una empresa que té cents, desenes, cents o mils, fins i tot, d'oficines, de llocs de treball. Per què? Perquè té una seu o diverses seus, però cada un dels seus clients és un centre de treball concret. Per tant, es diversifica, es ramifica d'una forma tremenda que aquella persona assisteixi i no. I si nosaltres estem a l'oficina i algú es posa malalt, truca i veiem que no ve. Però imagineu-vos una empresa de serveis que algú es posa malalt i no es presenta al servei i no ens truca. I ens entenem que no s'ha presentat al servei perquè el client, imagineu aquest edifici d'oficines important que dèiem abans, ens truca dient, escolti, miri que Pepito fulanita no s'ha presentat avui, no en sabem res. Ostres, d'entrada se'ns queda la cara de pasta de moniato perquè no sabem què ha passat. Vull dir, hi ha hagut una manca de responsabilitat. I no sabem què dir al client i no sabem si podrem substituir aquesta persona. I resulta que és un dia que plou, hi ha 40 paquets que han portat els missatgers perquè quan plou tothom demana un missatger i no va. I resulta que tenim un problema tremendo i bueno, en definitiva, ens cau un Sant Benito a sobre qui no ens el tregui. I simplement hagués estat un tema de responsabilitat, d'una trucada prèvia i d'un coneixement de que fluix aquesta informació. Quins són els beneficis a llarg termini per a les empreses de serveis? En primer lloc, la rotació excessiva de personal. Les empreses de serveis no venen maquinària, no venen un producte tangible, venen un servei. I un servei moltes vegades és tremendament immaterial. Fins i tot quan parlem de serveis de neteja. Jo recordo una empresa amb la que treballem fa molts anys que sempre em deia la bona neteja és quan no es percep que estem netejant, quan va inherent. Però quan parlem de seguretat, quan parlem d'auxiliars de serveis, quan parlem de recepció, realment el que s'està oferint, el que les empreses finals estan comprant, és una voluntat, un bon servei, una gestió eficient de la comunicació, una cortesia, una discreció, molts valors que realment el client final aprecia. I la rotació de personal, això ho destrueix. Si som una empresa de serveis i no tenim gent fidelitzada, si va canviant cada 2 per 3, això canvia. I perdem valor com a empresa de serveis. Jo he conegut clients que fins i tot
el personal de neteja que tenia o el personal de consergeria, això passa molt quan són, per exemple, clients d'escoles, universitats, més enllà del valor que pugui tindre l'empresa prestatària de serveis, donen valor a la persona que està allà. I li diuen a l'empresa de serveis, escolta, aquesta persona no me la canvis mai, O fins i tot li diuen a la persona, si alguna vegada marxes d'empresa, tu queda't aquí. Tu queda't aquí perquè a tu tinc confiança, tu coneixes la casa, tu ets una persona excel·lent, potser resulta que et cau també que et guardes els teus paquets personals quan venen allà i tens un grau de confiança que li pots demanar, etc. Això, de fet, en alguns sectors, com neteja d'edificis locals, es va solucionar per conveni col·lectiu amb el que és el motiu de subrogació de personal. Subrogació de personal, per posar-vos un exemple, si algú no coneix el concepte, doncs si jo, per exemple, estic netejant amb un equip la Sagrada Família i l'empresa X perd el servei, l'empresa Z, que agafa el servei de neteja de Sagrada Família, sempre quan jo porti almenys 4 mesos en aquell servei, està obligada a subrogar-me. Per tant, jo que netejava la Sagrada Família, la seguiré netejant, però en lloc amb l'empresa X, ho faré amb l'empresa Z. Amb els valors augmenta la satisfacció, millora el clima laboral, la producció i l'adaptabilitat. És a dir, en definitiva, els valors fan que jo, com a treballador, encaixi amb l'empresa i al fi i efecte, malgrat el treball no acabi sent font d'identitat i sobretot amb les noves generacions, jo m'hi senti a gust. L'important és que jo em senti a gust amb l'empresa i que ho transmeti finalment amb el meu tercer, amb el meu client, que al fin i al cap és la persona que em veu cada dia. Quines preguntes solen fer els seleccionadors moltes vegades? Aquí us he posat algunes de moltes. Clar, avui en dia, i nosaltres amb els processos d'intermediació, quan venen alumnes que nosaltres destinem a pràctiques i han passat per un procés, sempre ens diuen és que la persona de selecció de personal fa por. Els hi fa por. Perquè abans sabies el que et preguntarien. I les respostes solien ser quantitatives en quant a anys d'experiència, llocs que has treballat, feina, i alguna qualitativa, però cada cop més les preguntes que subjauen dintre d'un procés, d'una entrevista de selecció, són més esotèriques. Preguntes com què és el que més t'atrau de treballar amb nosaltres? Quina és la raó que et mobilitza per treballar? Com es valoren els teus valors personals? Com es conjuguen amb els de l'empresa? Què t'apassiona? Què et fa por? Què et pren el son? Com voldries que sigui el teu líder dintre de l'empresa, el teu jefe? Què valores més amb un jefe? Ostres, són preguntes que dius, hòstia, deixem mitja hora perquè pensi la resposta de cada una i demà t'ho contestaré. Doncs moltes vegades, més enllà de la resposta, el que busquen és una sinceritat i una certa capacitat de resposta i de no inventar-se, no anar molt més enllà del coneixement. Moltes vegades el que busquen és discriminar qui una miqueta ha mirat la web de l'empresa, sap realment el tipus de treball que és, sap el que li demanaran, però sí que és cert que cada cop més aquest tipus de preguntes descol·loquen a les candidates o als candidats. Però hem d'estar preparats. Hem d'estar preparats a aquest tipus de respostes i sempre intentar aportar un petit directori, un petit argumentari de com respondre a coses, diguéssim, personals, sempre amb els límits de l'ètica i de la llei. Tipus de preguntes que no ens poden fer i que no venen a lloc. Quins són els valors més buscats quan parlem de valors per aquest tipus d'empreses, sobretot empreses de serveis? Els valors més buscats són el compromís, sobretot el compromís. Aquest el podríem posar el primer. I el primer i el segon, el compromís i la responsabilitat, us diria que van gairebé junts. És a dir, si jo agafo un lloc de treball i aquesta empresa confia en mi, comprometre'm amb que si a mi em diuen, escolti, miri, vostè
li fem un contracte per un any amb aquest servei, si fem el paral·lelisme i seguim el mateix model de consergeria, doncs jo demà passat no deixaré aquesta feina. M'aniré amb una altra perquè, miri, he agafat el seu, no li he dit, he agafat el seu, però estava pendent de treballar de transportista i resulta que, bueno, miri, escolti, al final m'ha sortit la feina i jo ho he de deixar. Ostres, engega altra vegada el procés de selecció, truca al següent candidat, explica-li al client que li canvies la persona. O sigui, tot es cau com un castell de cartes. Penseu que els departaments de recursos humans, si òbviament no volen problemes, els departaments de recursos humans de les empreses de serveis, de Facility, volen molts menys problemes, perquè tenen molts centres de treball i molts tercers que veuen a primera batalla, a primera línia de trinxera els seus treballadors molt més que ells. Per tant, el que una persona funcioni en un servei, estigui a gust i el client no toqui queixant-se, allò va a missa. Per tant, si jo soc el conserge d'aquest edifici d'oficines, soc responsable, em porto bé i el client està content amb mi, escolta, tinc la feina assegurada. Perquè el que no vol recursos humans és tindre problemes. Si jo no dono problemes, soc el treballador perfecte i si jo desenvolupo la meva feina i facturen a final de mes, escolta, jo tinc la feina allà assegurada. Perquè saben que allà no hi haurà cap problema, no hauran de buscar una altra persona, el client està content i si el client està content, tots estem contents. La implicació, el sentir-se i l'actitud positiva, sobretot, el sentir-se implicat amb l'empresa i amb les directrius que ens donin. Penseu que veurem que també que les empreses de serveis tenen un relatiu problema, que és hi ha serveis que són més fixes, més estacionals, i hi ha serveis que s'ha de cobrir vacances. I moltes vegades les empreses de serveis, dues preguntes clares que fan és quina possibilitat tens tu per fer substitucions, quins horaris tens o diferents horaris que puguis tindre en poder cobrir franges de treball, de matí, de tarda, jornada completa, caps de setmana, nocturns, etc. I quina possibilitat per substituir vacances. La proactivitat i l'adaptabilitat. Aquestes dues que també van juntes. És molt important. Busquen persones que tinguin la capacitat de solucionar problemes. No simplement de dir, agafar el telèfon i dir, escolti, miri que aquí hem vingut, venen paquets, truco perquè venen paquets i aquí no són de ningú i això jo no ho puc agafar i què faig? Què faig ara? No, escolti, miri, venen paquets però jo els he guardat aquí, no els deixo a la vista, he pensat que els podem guardar fins que vingui tal persona que està de vacances i què us semblaria si, és a dir, el poder donar una solució. Tinc un problema i tinc una solució. El poder generar aquesta capacitat no reactiva davant de problemes. Interès, innovació, sinceritat, empatia, en definitiva, diferents tipus de valors. Penseu que en el fons les empreses de serveis és un exèrcit de persones, és un conglomerat de persones que presten serveis i en el fons una empresa de serveis es defineix pel valor intrínsec que tenen les persones que el presten. No té màquines, les parets, els ordinadors no tenen cap valor en definitiva. Pot tindre un programa de gestió que la faci més o menys eficaç, més eficient, però realment el valor d'una empresa de serveis és la capacitat tècnica, però sobretot la cortesia, la discreció, la responsabilitat del senyor o la senyora que neteja, que està a la recepció, que està fent d'auxiliar, que pot, en el cas que hi hagi un nen en un centre comercial que s'ha perdut, quedar-se amb aquell nen, tranquil·litzar-ho fins que vinguin els cossos de seguretat i avisar. És a dir, aquests valors que moltes vegades anirien amb nosaltres, però sense els quals no podríem prestar un servei eficient ni donaríem aquest valor de marca que busquen precisament. Quins són els principals problemes laborals? Aquests són els 5 principals problemes laborals que destrossen a una empresa de serveis. I dic destrossen perquè el sector de serveis, les grans empreses, sobretot les grans empreses de Facility, són empreses que treballen amb un marge de venda molt just.
molt just. Estem parlant de marges de venda del 5, del 6%, del 2,5%, del 3%, amb la qual cosa qualsevol desviació en els diferents ítems que tinguin en el pressupost els hi poden destrossar la compta d'explotació. Per tant, penseu que les empreses de serveis no compren maquinària, no transformen matèria prima, sinó que realment el que fan aquestes empreses de serveis és treballar amb personal, amb prestació de personal. Per tant, el 90% dels seus costos són costos laborals. Per tant, en primer lloc, en el centre, l'absentisme. L'absentisme laboral. És el gran taló d'Aquil·les de les empreses de serveis. Si jo no tinc la garantia de que la persona que selecciono serà fidel a l'empresa i no em fallarà i no farà un esternut i em deixarà de vindre 15 dies, tinc un problema greu. Perquè si jo estic en una cadena de producció que hi ha 20 persones treballant i me'n falten 2, potser les altres 18 poden cobrir-les. Però si jo soc una empresa de serveis i un lloc de treball és una unitat de facturació i és insubstituïble per la persona que està al costat, jo sí o sí he de substituir aquest treballador o aquella treballadora. I substituir-lo significa que o tinc una bossa de gent itinerant que els pot substituir, o faig màgia i tinc un armari amb gent que la puc treure d'allà i anar a prestar servei, o a quin sant desvesteixo per vestir un altre, amb la qual cosa l'absentisme és una problemàtica tremenda. La subrogació. La subrogació o la falta d'identificació amb l'empresa. Això és important. Penseu que moltes empreses de serveis, la gran majoria, les grans, i quan entren a grans contractes, i això que us dediqueu a la inserció, si teniu el seguiment de treballadors i treballadores que hi són, veureu que és fàcil que hagin passat per diverses empreses durant 4 o 5 anys. Les empreses de serveis moltes vegades no seleccionen el personal que volen. I això passa molt amb neteja. Poso un exemple. Heu sentit abans que parlàvem de la subrogació. Si jo soc l'empresa X i agafo la neteja de l'Hospital de la Vall d'Hebron, perquè he guanyat el concurs, i abans ho tenia l'empresa Z, jo estic obligat a subrogar el personal. Això què vol dir? Que si jo hi ha 50 treballadors netejant el Vall d'Hebron, jo he de subrogar a lo millor 40 o 45, per llei, obligatòriament. Potser d'aquests 40 o 45 treballadors me'n trobo que n'hi ha 15 que no tenen els valors com a empresa que jo voldria, o que jo no els hagués seleccionat per les competències que siguin, però els he d'incloure dintre la meva plantilla i hem de seguir prestant servei. Per tant, què passa si aquest treballador o aquesta treballadora porta 20 anys netejant el Vall d'Hebron i ha passat per 5 o 6 empreses? Que s'identifica amb qui? Amb l'hospital. Jo soc treballadora de Vall d'Hebron, jo soc treballador del Vall d'Hebron, no soc treballador de l'empresa X ni de l'empresa Z. Aquests són els que em paguen la nòmina i potser me la pagaran durant 2, 3 anys o 5, el temps que duri, però jo amb qui m'identifico és amb l'hospital. Per tant, han de fer un sobreesforç les empreses per fidelitzar el personal i retindre el talent. Aquesta frase tan de moda, aquesta expressió de la retenció de talent que està tan de moda. Aquest dia llegia una que m'agradava molt, que deia el talent no s'ha de retindre, s'ha de potenciar, deixar-lo lliure i seduir-lo perquè no marxi. No retindre'l, no se l'ha de segrestar el talent. Molt bona frase, David. Disculpa que t'interrompi. Hi ha gent que està esperant entrar. Pots mirar si tu els hi porto una entrada? Sí. Si vas a persones, participantes... Participantes, sí. Hi ha algú a sala d'espera amb un botó d'acceptar? No, ho veuries molt clar. Estaria dalt de tot. No. Tinc invitar, silenciar, no. Vale, bueno, está Laura Navarro intentando entrar. Navarro? Sí. Evelyn Mas. No, però ja està... Si surt el Mas, ja està dins. Sí. No et preocupis, ja està.
T'aviso si... Admitir, Laura, admitir. Molt bé. Vale. Ja està, gràcies, David. Ja està, vale, perfecte. Merci, disculpa. A tu. Permeteu. Tornem a llançar un segonet, que se m'ha anat la pantalla. No, si ens veiem. Hola, què tal? Ja està. Un segon. David, crec que passa com abans. Estem veient els teus arxius. Sí, no esteu veient la pantalla, oi que no? No veiem la presentació. Va, un momentet, ho solucionem. Sí, ja ho tens això agafadíssim. No la veieu, ara? No. Veiem les carpetes i els arxius. Ara ens veiem a nosaltres. Bueno, aprofito aquests segons per repetir que si algú vol fer preguntes a través del xat, jo les aniré recollint. Si algun dels temes que ens està explicant el David us genera alguna pregunta, ja sigui per la vostra situació personal o per algun interès professional, doncs al final ho intentarem respondre i així fem una sessió una mica més participativa. Crec que vas bé, David. Ara sí, oi? Crec que sí. De moment ho veig negre, però no. Ara ho veieu? No, és com abans. Crec que hauries d'obrir primer el PowerPoint i després compartir pantalla, amb el PowerPoint ja obert. Sí? Perquè veig que quan l'intentes obrir no t'ho agafa. Sí, no em deixa, no. No entenc bé per què. En teoria hauria de fer. I tot perquè t'he interromput, O sigui, és culpa meva. Perquè t'he destirotat. Ah, estupendo. Ara sí? Sí. Vale, perfecte. Gràcies, disculpa. Bueno, tranquil. Bueno, a veure si ho aconseguim. Ara sí, oi? Sí? Sí, perfecte. Vale, perfecte. Val. Perdoneu, Continuem. Més problemes que es troben. Baixes laborals. Les baixes laborals en un contracte de servei s'han de substituir sí o sí. Al client final no se li poden repercutir i van directament a costos a la compta d'explotació de l'empresa. Això què significa? Que dintre dels processos de selecció
moltes vegades intenten fer preguntes i treure temes de salut de les persones. Alguns que poden estar sent més o menys políticament correctes, però que sapigueu que aquests temes sempre solen veure. Si la persona pot tindre algun tipus de patologia concreta que sigui procliu a tindre baixes laborals. I la manca de flexibilitat. Un treballador o una treballadora que tingui flexibilitat per canvi d'horaris, per torns, que tingui menys càrregues, no m'agrada l'expressió de càrregues familiars, però perquè ens entenguem, que tingui menys compromisos familiars que atendre i pugui fer altres tipus de substitucions, treballar en festius, vacances, etc., tindrà més números per poder entrar a treballar dintre d'una empresa de serveis i passarà a una posició privilegiada dintre del rànquing del selector. Què valoren en un candidat, sobretot? 3 grans coses que valorarien. La flexibilitat d'horaris. A totes les entrevistes, a totes, de selecció de personal del sector serveis, i penseu que ara les entrevistes conec empreses que les fan pel tema de la pandèmia d'una forma molt barroera, i no és culpa d'elles, però jo conec empreses que fan entrevistes telefòniques. Han de cobrir un servei i no tenen ni una entrevista presencial amb la persona avui en dia. No tenen ni una vídeo, vull dir, fan una entrevista per telèfon, una bateria de preguntes que en el fons acaben sent disponibilitats, i una de les preguntes que sempre fan és el tema de la flexibilitat horària, la capacitat per treballar amb diferents torns. La responsabilitat i el compromís, sempre. Intenten fer preguntes clau. Per què? Perquè tots podem mentir. Tots en una entrevista de treball estem supermotivats per treballar en aquella empresa, és l'il·lusió de la nostra vida entrar a treballar en aquella companyia, som responsables, tenim molt compromís i no fallarem mai. Per això intenten fer aquest tipus de preguntes. I la proactivitat i la resolució de problemes. És fàcil que a vegades ens posin un exemple vicari de si et trobes amb aquest problema a l'empresa i estàs sol, com actuaries? Sempre hem de tindre preparades a la retaguardia, a la recàmera, bateries de respostes en plan positives i de solució. Què suma, a part d'aquests valors? Què podem fer nosaltres per sumar? Doncs mireu, la polivalència, sobretot amb les empreses de serveis. Si tenim diferents tipus de capacitats i podem fer diferents tipus de tasques, si som multitasca, sabran que, com diuen el poble de la meva sogra, pa un roto i pa un Dios cosido, no? Vull dir, puc treballar aquí, puc treballar allà. Escolta, mira, aquesta persona sembla que té forces d'estresses, és una persona espavilada, no? Tothom vol treballant en el seu equip persones espavilades. I quan diguem espavilat, aquesta expressió catalana, una persona espavilada en el fons són valors i competències transversals, competències cognitives, proactivitat, capacitat de resolució de problemes, innovació, generativitat d'idees. Una persona espavilada, això que diem tots, mira, espavilat com un gínjol. Bé, és que té capacitat de resoldre problemes. Capacitat de desplaçar-se. Clar, hi ha serveis que no cal tant perquè arriba el transport públic, però sí que és veritat que moltes empreses demanen el poder tindre transport privat o no tindre problemes amb desplaçar-se a diferents llocs de treball. És important a l'hora d'anar a buscar feina en una empresa de serveis tindre clar quin és el nostre radi en quilòmetres i en temps per poder-nos desplaçar a anar a agafar una feina. I ara cada cop més la cercania, la proximitat al municipi. Amb els temes de la pandèmia i amb temes de confinament, hi ha bastantes empreses de serveis i de neteja, sobretot, i d'auxiliars que ens diuen, no, mira, gent que sigui del municipi o gent que sigui de la comarca, això és important, sobretot si anem a buscar ara feina, tinguem clar que el tema del confinament comarcal el tindrem i a vegades, malgrat no t'ho diguin exactament,
pel tema precisament de l'absentisme, de la puntualitat, de que la gent no falli, que no li falli la Renfe, que no fallin els ferrocarrils de Generalitat o l'autobús que no arriba, busquen persones amb relativa proximitat geogràfica de la seva vivenda o residència en el lloc de treball. Per tant, si jo visc a Vilanova i la Geltrú i la feina és a Sabadell, doncs potser tinc menys garanties de que m'agafin, que ho sapiguem. I finalment, l'última diapositiva que us volia posar. Quines característiques jo hauria de tindre com a ser el candidat perfecte? O quan jo vaig amb el meu armari d'argumentaris i amb la meva entrevista de feina, quins són els 5 punts que he d'intentar que li quedin clar al seleccionador? Que soc responsable i estic compromès amb l'empresa i amb la tasca. Moltes vegades amb l'empresa, més amb l'empresa i amb els valors que no amb la tasca, perquè la tasca me poden canviar i penseu que si busquen polivalència no he de semblar que sóc una persona monotasca. Que puc preveure aquests conflictes i puc aportar solucions constructives, que jo no em bloquejo davant d'un conflicte, que defujo el conflicte, però que si me'l trobo puc trobar solucions i generar solucions. I sobretot que sóc una persona empàtica i amb capacitat per treballar amb equip. Ser flexible amb horari i festiu si és necessari. Això, òbviament, va amb la circumstància de cada persona i amb la qualitat de cada persona i amb les càrregues que tingui o els nivells de compromisos socials i familiars. Però no ens enganyem, quan parlem del sector serveis, que és l'objecte d'avui, moltes vegades aquesta flexibilitat la posaran en un pedestal a l'hora de definir-se o no per a la nostra candidatura. Ser discrets i abandonar la imatge de l'empresa. És molt important ser discret. Una persona que fa un servei d'auxiliar, de jardineria, de neteja, que no és discreta, que fa observacions no pròpies al client, que tafaneja, que no és professional, dona una imatge nefasta de l'empresa. I penseu que si jo tinc un treballador, li llamaré, li cridaré l'atenció, l'amonestaré, parlaré amb aquella persona, dialogaré si vull canviar una actitud. Però si jo tinc contractada una empresa de serveis, són moltes les empreses que no es tallen ni un pèl amb aixecar el telèfon i dir escolta, mira, aquesta persona m'ha fet això. No me l'enviïs més. Demà no la vull veure. Així, d'una forma imperativa, d'una forma dictatorial, si diu tot. Però això ho he sentit moltes vegades. Aquest senyor, aquesta senyora ha fet... Demà no vull que trepitgi l'empresa. Per què? Perquè saben que no tenen un vincle laboral amb aquesta persona. Tenen un contracte mercantil amb l'empresa X. I com que demà aquesta persona a mi no em pot denunciar si li dic que no vingui perquè no tinc cap relació laboral amb ella, ja se la menjarà l'empresa de serveis. Demà me'n portes un altre, però aquest no el vull veure mai més així. Jo he sentit expressions així, tan directes, tan agressives i tan hostils com aquestes. Per tant, ser discret, donar aquesta imatge de que jo em cenyiré les meves funcions i que seré una persona de confiança. I la capacitat de suplir una altra persona en el cas de baixa. Això és una pregunta que te solen fer. Escolti, miri, si jo tinc una baixa puntual en caps de setmana, no per sempre, però durant 2 o 3 caps de setmana tinc una baixa puntual, vostè em podria suplir aquesta baixa? Home, si dic que sí, i és veritat, ja tinc bastants punts guanyats. Ja tinc bastants punts guanyats. Doncs una miqueta... Fins aquí era la idea del que us volia transmetre que les empreses de serveis a l'hora de contractar ens solen demanar. Quan moltes vegades ens envien un correu electrònic o ens truquen a Sinergia i ens diuen escolta, mira, necessito gent per entrar a treballar a tal lloc, a tal hospital, i ens diuen quines característiques volen. Primer hi ha el tall econòmic. D'entrada, no ens enganyem. Si la persona pot aportar un certificat de discapacitat que generi una bonificació, si la persona pot tindre un certificat d'exclusió social o de violència de gènere,
per una altra banda, o si conjunturalment és una persona jove inscrita i beneficiària del Sistema Nacional de Garantia Juvenil, hi ha subvencions puntuals, sigui a nivell municipal, a nivell de Cambra de Comerç, a nivell de la Caixa Incorpora, etc. Aquestes subvencions molt sucoses que algunes vegades les empreses poden afegir. Perquè no ens oblidem que són empreses de serveis que, com dèiem, treballen amb un marge de venda escàs i moltes vegades aquestes coses predominen a fi i efecte de que des d'operacions, des de finances, des de compte d'explotació li donen aquest valor. Més enllà d'aquests criteris de vegades restrictius o de vegades que poden afegir valor o definició de la contractació, quan nosaltres ens demanen gent, ens demanen això. No és estrany a l'empresa que ens telefoni i em diu: mira, David, jo el que vull és gent responsable. I a vegades ens diuen: jo vull gent que tingui 50-55 anys, aposentada, responsable, etc. perquè jo el que no vull és que em deixin tirada. Jo el que no vull és que demà fallin. Jo vull gent, escolta, que valori una feina. Si no en sap, ja li ensenyaré. Però el que busco és gent responsable, gent que no em falli, seguretat. Per tant, cada cop més la selecció per valors està tenint molt més pes. Penseu, a més, que ara, com tots sabem, estem immersos en una pandèmia, amb una taxa d'atur descomunal i que anirà a més. Vull dir, quan acabin els ERTOs, acabats els ERTOs, hi haurà empreses que potser faran un ERE. Però és que hi haurà empreses que directament no podran assumir aquesta càrrega laboral perquè el mercat de treball no els genera els ingressos i aniran a un concurs de creditors. Un concurs de creditors com l'any del 2010-2014, que anaves a un bar i demanaves un tallat i 2 concursos de creditors i te'ls posaven, perquè hi havia una màniga tremenda per fer concurs de creditors. Hi haurà moltes empreses que aniran a concurs de creditors i es generarà molt atur. Molt atur que sistèmicament, durant un temps, buscarà un nínxol laboral igual o molt similar al que estava treballant, però potser estarà buscant feina en un sector que el sector no pot absorbir de moment tota aquesta quantitat de professionals, que per tant s'haurà o de reconvertir cap a altres sectors o que haurà d'anar a treballar en empreses que potser no necessiten una gran qualificació, però sí que busquen aquests valors. Nosaltres treballem amb molt tipus d'empreses: seguretat, neteja, logística, auxiliars, facility, com us dèiem, sociosanitària, etc. Algunes, com sociosanitària, seguretat, sí que demanen una titulació d'accés que és condició sine qua non per poder treballar. Però jo us asseguro que una empresa de consergeria, d'auxiliar de serveis, els que podeu veure al Carrefour, a l'Alcampo com a auxiliars, els que podeu veure en els museus, etc. A mi no em demanen que tinguin una titulació X, una formació X, no, que portin una experiència de què han treballat. No. Em demanen responsabilitat, saber estar, discreció, compromís, que no em fallin, que sigui una persona que valori la feina, l'expressió... No, David, algú que de veritat vulgui treballar, perquè si vol treballar li donaré feina. Això ho sento així de vegades, així. Després ja el formaran. Després jo ja me'l trobo a l'acadèmia fent un curs d'auxiliars de serveis, de DEA, un curs de primers auxilis, un curs de pla d'emergència i d'extinció d'incendis pel servei que fa per afegir valor o per tindre més destreses. Aquesta competència tècnica ja l'aprenen després. Però sí que és veritat que molta gent que amb aquests potencials sectors d'empleabilitat, com és el sector serveis, vagin a treballar venint de sectors de producció, venint del petit comerç, que moltes vegades tancarà, o del comerç no tradicional, que amb aquest nou canvi de paradigma, model Amazon, de mira, m'he acostumat a que m'ho portin tot a casa, no baixo al carrer a comprar, vull dir, això que fa mal i que destruirà molt teixit comercial de petita empresa, lamentablement, molts aniran als sectors on tinguin empleabilitat. I més enllà de logística i sociosanitari, que és un altre gran sector potent per la piràmide demogràfica invertida que tenim a Europa i a Espanya, el gran sector d'empleabilitat és el sector serveis. I aquí
us asseguro que valoraran molt aquesta selecció per valors i aquestes competències personals que tingui la persona. Val? Jo parlo molt. Avui volia parlar una miqueta menys, però veig que avui tampoc serà el dia que algú segueixi. Però sí que m'agradaria donar-vos pas a algun tipus de preguntes que puguin sorgir si en teniu. Parles molt bé, David. Parles molt bé. He intentat no llançar-vos un rotllo tremendo. És difícil pel tipus de sector, però sobretot, més que ser aclaridor o filosòfic amb coses que ens podem allargar, traspassar-vos el que quan a mi una empresa gran de serveis, sigui un ISS, un CLECE, un Prosegur, un Eulen, un Òptima, aixeca el telèfon i em truca, el que em diu, el que em demana, i el que em demana amb sinceritat, que no posa en un procés de segregació, però jo el que vull és això, jo el que necessito és això. Jo crec que això és coneixement real de la situació del mercat i de les condicions que es demanen i que jo crec que això és or per les persones que ens dediquem a orientar i també per les pròpies persones que tinguin aquesta informació perquè això és més fàcil de posicionar-te davant una oferta de feina, de tenir una mica més clar què pots dir, què no pots dir, etc. Jo, abans de donar pas a alguna pregunta que hi ha, inclosa una meva, ho sento, us demanaria per si algú hagués de marxar ara, o jo espero que no, que ens puguem quedar tots, però si algú tingués pressa perquè tots anem com anem i totes, us demanaria que qui vulgui encendre la càmera faríem una foto de tothom, per publicar-la al Twitter i aquestes coses i també és una manera de saludar-nos, ni que sigui un moment, agrair-vos la vostra participació. Veig que hi ha aquí el Miquel Vidal, el gerent de FECET, que també gràcies a ell estem aquí, o sobretot gràcies a ell estem aquí. No sé si vol dir algunes paraules, pensava que no. D'acord, deixem-ho. Fem la foto. Mira, quina gent més maca. I veiem com surti bé. Perdó, un moment. Mantingueu la cara, disculpes. Ara. Ja la tinc. Moltes gràcies per participar. Jo tinc una pregunta que ens ha fet des del xat la Tuni Montserrat, que la dirigeix a tu. Jo ja li he dit a ella que també és una pregunta que des de FECET la podem respondre perfectament, però te la dic a tu. Veiem que... Ens pregunta, imaginem una organització que volgués canviar... Si vols obrir el micro i dir-li tu, Toni, ho pots dir perfectament. Una empresa que volgués canviar l'empresa de neteja que té subcontractada i contractar un centre especial de treball. Bueno, sí. Com aniria el tema de la subrogació de personal? Sí. Més enllà del model d'empresa, Toni, realment el que opera és el conveni col·lectiu de neteja d'edificis locals. Aleshores, penseu que aquesta empresa, aquest centre especial de treball, no aniria amb un servei que està declaradament com a mercat de treball protegit, sinó que aniria amb un servei ordinari, aniria amb un servei de neteja i hauria de subrogar en principi, el personal que està allà. Subrogar el personal significaria que l'ha de contractar, l'ha de tindre en plantilla i que això, òbviament, genera un desequilibri entre les característiques dels treballadors que té el centre de treball contractat. I aquest famós marge en el qual ens hem de moure i evitar que aquest decalatge aquest percentatge no desequilibri la raó de ser d'un centre especial de treball. D'acord? Per tant, si agaféssim aquest servei de neteja, hem de subrogar el personal, perquè el conveni col·lectiu de neteja, que és el que impera, malgrat sigui provincial i autonòmic, en el fons el que mana és a l'estatal amb unes normes molt concretes, i per tant, el que no podem és agafar el servei, totes aquestes persones quedar-se-les a les empreses de neteja, haver-les acomiadar
perquè no tenen ja servei, no té on reubicar-les. Penseu que el conveni col·lectiu de neteja és un conveni molt proteccionista que observa gairebé tot. Està ultralluitat i sindicalitzat al cap dels anys i gairebé observa tot. I aquí sí que hauríem de subrogar aquestes persones. Recordem que subrogar significa tindre aquesta incorporació d'aquelles persones que portin com a mínim 4 mesos en el servei. És a dir, que doni una certa garantia que aquella persona estava allà, no que perdo el servei i última hora aquests 2 treballadors que són més dolentots, te'ls colo allà perquè els contractis. D'acord? Per tant, existeix això. Però sí que és ben cert, i això li ha passat a diferents centres especials de treball, que han d'anar al tanto amb el tema d'aquest desequilibri amb la singularitat dels treballadors. Per tant, sí que la subrogació no la podem obviar. Val? Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. No sé si t'ha respost, Toni. Sí? Molt bé. Molt bé, doncs gràcies per la pregunta. Si algú més té alguna pregunta encara hi és a temps, jo m'avanço i en faig una perquè m'ha semblat molt interessant quan parlaves, David, de que ara hi ha empreses que per necessitat fan entrevistes telefòniques. Sí. El to que ho deies m'ha semblat que no ho valores gaire positivament. No ho valoro positiu. Entenc que pot ser així i entenc que en alguns casos hagi de ser així. Conec una empresa, per exemple, que des del març no han tornat al lloc de treball. Vull dir, estan teletreballant des del març, recursos humans. I al final no trepitgen l'oficina i fan una entrevista telefònica. Clar, es perden moltes coses. Es perd el tema de comunicació no verbal. Es perd el que puguis establir un relatiu feedback amb la persona, aquesta complicitat emocional i que puguis llegir més enllà de la pregunta. Es perden moltíssimes coses. Es perd un tema d'imatge. Vull dir, aviam, no ens enganyem. Tothom parla del currículum sec perquè és el que políticament correcte sembla que està imperant. Però parlem d'empreses de serveis, empreses que una persona ha d'anar a prestar, per exemple, un servei de consergeria. Volen veure la persona, volen tindre unes certes garanties de la persona, vol veure com es desenvolupa. Penseu que a vegades, quan es tracta de col·lectius vulnerables, en segons quin tipus de col·lectiu estem parlant de persones que a vegades estan en un estadi prelaboral, de competències bàsiques, fins i tot d'higiene. És complicat. O sigui, les empreses que entren a fer contractació socialment responsable i a treballar en col·lectius vulnerables, a part de creure-s'ho i de posar-ho a la web, ho han de fer i ho han de saber fer. Per tant, jo crec que, si em permeteu l'expressió extremadament col·loquial, la contractació per telèfon és un apanyo necessari que últimament s'està acabant de portar a terme, que ve heredat de quan s'havien de cobrir substitucions i baixes i es trucava una bossa de candidats ja prèviament entrevistada i validada, però que ara moltes vegades s'està fent en base a contractació directa. Bueno, és una miqueta el todo vale, no? O sigui, de cobrir un servei, però es perd qualitativament molt. És més, els propis selectors i reclutadors de personal que a mi m'ho transmeten tampoc els hi agrada. El que passa que la conjuntura i la situació actual de la pandèmia obliga a fer coses que no ens haguéssim pensat i quan corre pressa. Però no és un bon sistema, diguéssim, és el pitjor de tots. Però és millor un mal sistema que cap, definitivament. Molt bé, doncs mira, perfecte, moltes gràcies. Doncs veig que no hi ha més preguntes. No sé si tens algun detall més a comentar. Sí, una observació que no he fet amb la presentació i sobretot a les persones que feu inserció. Us ho trobeu moltes vegades que ja no podeu derivar currículums com abans per correu electrònic. Això, malgrat es grava, negaré haver-ho dit, malgrat es grava, però sí que hi ha empreses que per cert grau de complicitat diuen, escolta, enviem el currículum per correu electrònic, o certament ho permeten i és un bon fi, però hi ha moltes i sobretot les grans us adoneu que tenen un portal de l'empleo que cada vegada és més complicat d'alimentar,
que persegueix realment que moltes vegades la persona que va a treballar doncs, tingui un interès a treballar a aquella companyia i vagi passant les diferents fases, però que en el fons el que tenen és un motor de búsqueda que discrimina positiva o negativament i el que va seleccionant. Per tant, si algú s'inscriu a través d'un portal de l'empleo o algun departament d'inserció, inscriu currículums a portals d'empleo, molta cura amb els camps que posem i com alimentem. I sobretot, si ens dona l'opció de carta de presentació sí o no, sempre sí. Sempre sí. Val? Molt bé, doncs un altre molt bon consell, jo penso, i coses que hem de tenir totes presents. Perdoneu, em sonen missatges. Bé, doncs jo crec que no hi ha més preguntes i no val la pena insistir més. Penso que si ningú diu res, doncs és que hem quedat tots contents i informats. Sapigueu que a FECET seguim disponibles si a vegades dius podia haver preguntat al correu laboral@fecet.org o fecet@fecet.org. Podeu consultar. El David segur que també estarà encantat de... Sí, per suposat. Qualsevol pregunta que voleu fer a posteriori ens la podeu fer a FECET, ens la transmetrà i en un termini ben curtet respondrem. Totalment. Jo agrair-vos a totes i a tots el temps destinat. Sé que el temps és una cosa que no abunda i haver-lo destinat a aquesta ponència us agraeixo moltíssim. Espero que hagi estat aclaridora i sobretot directa amb els temes que volíem comentar. Agrair novament a FECET, Jordi i Miquel per l'oportunitat de participar en aquest cicle de webinars i a CIES com a col·laborador i sobretot a Barcelona Activa també com a promotor. I sobretot, com deia al principi, per permetre'm ser el primer, sempre amb el primer s'és menys crític que amb els altres, perquè no tens una forma de comparar, d'acord? Però agrair-vos el vostre temps i quedar a la vostra disposició, Jordi i Miquel, per si sorgís alguna pregunta concreta o alguna qüestió, algun aclariment, doncs amb molt de gust el respondríem. Bé, doncs, igualment, David, moltes gràcies de part de FECET, gràcies. També volem donar les gràcies a l'Ajuntament, que fa possible amb la seva col·laboració que podem tirar això endavant. I res, teniu les portes obertes de FECET, de CIES, les del David penso que també. Moltíssimes gràcies per participar. Avui hi ha hagut moltes professionals. Doncs un plaer i penseu que a part d'aquest webinar hi ha 1000 formes que podem col·laborar. Com ja hem estat en contacte, doncs a partir d'ara, via lliure. Moltes gràcies i fins aviat. Adéu. Adéu.